havia una vegada un rei, diran de seguida els meus petits lectors. Doncs no, mai nada. Hi havia una vegada un tros de fusta, i aquest tros de fusta va anar a parar a les mans d'un fuster conegut amb el nom de mestre cirera, perquè sempre tenia el nas vermell com una cirera. El fuster va decidir fer una pota de taula amb el tros de fusta, però així que es va posar a tallar-lo, es va començar a lamentar. «Ai, em fas mal!», cridava una veueta cada cop que li clavava la destral. «Pare, em fas pessigolles!», exclamava la mateixa veueta cada vegada que li passava el ribot. El mestre cirera, molt espantat, va decidir regalar el tros de fusta al seu amic Geppetto, que just en aquell moment trucava a la porta de casa seva. «Vull fer-me una titella de fusta», li va dir en Geppetto. «Un ninot molt especial que pugui ballar i fer salts mortals, i tots dos junts farem la volta al món». En Geppetto se'n va tornar a casa tot content amb el tros de fusta sota el braç, pensant en el nom que li posaria el titella. «Li diré Pinotxo», va pensar. «Aquest nom li portarà bona sort». En Geppetto vivia en una habitació molt petita de la planta baixa d'una casa il·luminada només per la claror que entrava per l'ull de l'escala. Els mobles eren d'allò més senzills, una cadira mig trencada, un llit molt incòmode i una taula desmarxada. A la paret del fons hi havia una llar amb el foc encès, però el foc era pintat i, sobre el foc, hi havia una olla també pintada que bullia i deixava anar un núvol de vapor que semblava de debò. En Geppetto de seguida es va posar a tallar el seu titella. Primer li va fer els cabells, després el front i, en acabat, els ulls. Imagineu-vos la sorpresa que es va emportar quan va veure que, un cop acabats, els ulls es movien i el miraven fix. «Per què em miren aquests ulls a fusta?», va preguntar en Geppetto, astorat. Però ningú no li va respondre. Després dels ulls, li va fer el nas. Així que el va haver acabat, va començar a créixer. I va créixer i créixer tant que en pocs minuts es va convertir en un nasot molt i molt llarg. I com més el retallava, més s'allargava aquell nas impertinent. Després de fer-li el nas, li va fer la boca. I encara no l'havia acabat de fer que aquesta va començar a riure. «Para de riure!», va dir en Geppetto. La boca va deixar de riure, però llavors es va posar a fer-li llengotes. En Geppetto va continuar tallant el titella. Li va fer el coll, les espatlles, la panxa, els braços i les mans. Així que va acabar de tallar-li les mans, el titella li va arrabassar la perruca i quan va tenir cames, el primer que va fer va ser clavar-li una guitza. En Geppetto, amb llàgrimes als ulls, va exclamar: «Que n'ets d'entremaliat! Encara no t'he acabat de fer que ja li faltes el respecte al teu pare». Aleshores es va posar el titella sota el braç i el va deixar dret a terra per ensenyar-li a caminar. Així que se li van desentumir les cames, en Pinotxo va començar a caminar tot sol i a córrer amunt i avall de l'habitació fins que va obrir la porta, va sortir al carrer i es va escapar. El pobre Geppetto el va empaitar, però no el va poder atrapar perquè el murri d'en Pinotxo era ràpid com un llamp. «Agafeu-lo! Agafeu-lo!», cridava en Geppetto. Però la gent, en veure aquell titella de fusta tan graciós corrent, esperava a guaitar-lo i a riure. Fins que un guàrdia es va plantar al mig del carrer per barrar el pas al titella. En Pinotxo va intentar passar-li entre els genolls, però el guàrdia el va engrapar pel nas. Era tan llarg que semblava fet expressament per això. I el va lliurar a en Geppetto. Però el titella es va llançar a terra i es va negar a tornar a casa. Aviat es va formar una rotllana al seu voltant. «Pobre titella», va dir algú. «No és estrany que no vulgui tornar a casa. Vés a saber si aquest homenot en Geppetto no el pica». Per no sentir-los més, el guàrdia va deixar en Pinotxo i va tancar Geppetto a la presó. El pobre home estava desesperat. «Ets un mal agraït! Tant que he patit per fer de tu un bon titella! M'està bé per no haver-m'ho pensat millor». Un cop a casa, en Pinotxo es va asseure deixant anar un sospir. Però aviat se li va acabar l'alegria, perquè de sobte
Va sentir un soroll estrany a l'habitació. «Qui hi ha?», va preguntar en Pinotxo molt espantat. «Sóc jo. Va dir un grill molt gros que s'enfilava per la paret. Sóc el grill parlant i fa més de 100 anys que visc en aquesta habitació». «Doncs ara hi visc jo, en aquesta habitació. Vés-te'n!» «No me n'aniré fins que no t'hagi dit una gran veritat. Pobres dels nens que no obeeixen els pares, que no van a l'escola i que no aprenen un ofici per poder-se guanyar les garrofes honestament». «A mi només m'agrada una cosa», va respondre en Pinotxo. «Menjar, beure, dormir, divertir-me i fer el mandra». «Ets un titella molt beneit», va dir el grill parlant sense immutar-se. «i per acabar-ho d'adobar ets un caparrut». Però en Pinotxo no estava disposat a escoltar els bons consells del grill parlant i va llançar-li un martell per fer-lo fora. Quan es va quedar sol, en Pinotxo de seguida va començar a tenir fred i gana. Com que no tenia res per menjar, es va dormir amb els peus repenjats a l'estufa. L'endemà al matí, quan per fi en Geppetto va tornar a casa, va trobar el titella amb els peus socarrimats. «Perdona'm, pare, no m'he portat bé. Hauria d'haver-li fet cas al grill parlant. Et prometo que d'ara en endavant faré bondat i seré molt obedient». En Geppetto va perdonar de tot cor en Pinotxo immediatament. Li va reparar els peus socarrimats i li va fer un vestit amb un paper estampat de flors, unes sabates d'escorça d'arbre i un barret de molles de pa. El titella va abraçar el seu pare. «Vull anar a l'escola i aprendre moltes coses per ajudar-te quan siguis vell», va exclamar content. En Geppetto va respondre: «T'agraeixo les teves bones intencions, però no tenim diners ni per comprar un sil·labari». En Pinotxo es va posar molt trist. «No sé què farem», va exclamar en Geppetto, i tot d'una es va aixecar, es va posar la jaqueta vella, sargida i apedaçada, i va sortir corrents de casa. Al cap d'una estona, va tornar amb un sil·labari a les mans per en Pinotxo, però sense la jaqueta. El pobre home anava amb mànigues de camisa i a fora nevava. «I la jaqueta, pare?» «L'he venuda». «Per què ho has fet?» «Perquè em donava massa calor». En Pinotxo va comprendre de seguida el sentit d'aquella resposta i, commogut, no es va poder estar de llançar-se al coll d'en Geppetto i omplir-li la cara de petons. Quan va parar de nevar, en Pinotxo es va posar el sil·labari sota el braç i se'n va anar corrents a l'escola ple de bons propòsits. «Avui aprendré a llegir, demà a escriure i demà passat aprendré aritmètica. Després guanyaré diners i compraré una jaqueta nova per en Geppetto. Se la mereix perquè...» El so d'una orquestra va interrompre els somnis d'en Pinotxo, que, oblidant-se de l'escola, va acostar-se a una colla de gent que s'aplegava al voltant d'una barraca de colors cridaners. «Què és aquest teatret?», va preguntar un bailet. «És el gran teatre de titelles d'en Menjafoc». «Quan val l'entrada?» «4 monedes», va respondre un altre. En Pinotxo se'n va anar corrents a vendre el sil·labari a un drapaire que hi havia a la vora. Pobre Geppetto, que n'havien estat d'inútils els seus sacrificis. Així que va entrar al teatre, un dels titelles de dalt de l'escenari el va veure i va començar a cridar: «Mireu, en Pinotxo! Visca en Pinotxo! Vine aquí! Vine amb nosaltres!» van exclamar tots els titelles alhora. En Pinotxo es va enfilar a l'escenari per reunir-se amb els seus nous amics, mentre que a platea el públic protestava per tot aquell enrenou. Llavors va aparèixer en Menjafoc, el titellaire, un home tan espantós que feia por, d'ulls ferotges assedegats de sang. «Què passa aquí? Ja n'hi ha prou! Tots en fila! Aquest vespre passarem comptes!» Aquell vespre, en Menjafoc es va seure a la taula, però quan es va adonar que li faltava llenya per acabar de rostir el xai, es va recordar del titella que havia interromput el seu espectacle. «Vine aquí, Pinotxo! Em serviràs per fer foc!» El pobre titella es va posar a plorar i a implorar: «Pare meu, salva'm! No vull morir!» L'homenot es va commoure i va demanar a en Pinotxo que li expliqués la seva vida.
Finalment va decidir deixar el titell en llibertat i li va regalar 5 monedes d'or. Porta-les al teu pobre pare. Digues-li que es compri una jaqueta nova i saluda'l de part meva. En Pinotxo va donar les gràcies amb menjafoc i se'n va anar tot corrent del teatre de titelles. Quan tornava corrents a casa es va trobar el gat mig sec acompanyat de la guineu coixa i, de seguida, els va explicar la bona sort que havia tingut. Aquell parell eren uns bergants i així que van veure les monedes d'or van ordir un pla per robar-les-hi i li van dir: Si vols fer feliç el teu pare, n'hi hauries de portar moltes més. Coneixem un camp màgic en el qual, si sembres les monedes, l'endemà en recolliràs 10 vegades més. Però, com pot ser això? Va preguntar en Pinotxo incrèdul. T'ho explico ara mateix. Va dir la guineu. Al país dels beneits hi ha un camp que tothom coneix amb el nom del Camp dels Miracles. Has de fer-hi un forat petit i ficar-hi una moneda d'or. En acabar, cobreixes el forat amb una mica de terra, la regues amb 2 galledes d'aigua de font i al vespre te'n vas tranquil·lament a dormir. A la nit, la moneda brotarà i florirà i l'endemà trobaràs un arbre molt bonic carregat de monedes. En Pinotxo es va deixar convèncer pel gat i la guineu i, oblidant-se dels bons propòsits, del pare, de la jaqueta, del sil·labari i dels consells del grill parlant, els va seguir cap al país dels beneits. Van caminar i caminar fins que al vespre van arribar ben rebentats a l'hostal del llagostí vermell. Reposem una estona i mengem una mica, va dir la guineu. A mitjanit continuarem i demà, quan es faci clar, ja serem al Camp dels Miracles. Per sopar, el gat i la guineu es van atipar com lladres. En Pinotxo, en canvi, només va menjar un trosset de nou i un crostó de pa, perquè, de tant pensar en el Camp dels Miracles i en les monedes d'or, havia perdut la gana. Havent sopat, la guineu va dir: Agafem 2 habitacions per fer una becaina abans d'anar-nos-en. Així que en Pinotxo es va ficar al llit, es va dormir i va somiar que estava enmig d'un camp ple d'arbres carregats de monedes d'or. A l'hora convinguda, l'hostaler el va despertar i li va dir que els seus companys se n'havien anat feia estona sense pagar i que li havien deixat l'encàrrec de trobar-se al matí al Camp dels Miracles. En Pinotxo no va tenir més remei que pagar el sopar amb una de les monedes d'or i enfilar tot sol el camí del bosc en direcció cap al Camp dels Miracles. La bossa o la vida? El van amenaçar 2 bandolers encaputxats. En Pinotxo, que havia amagat les monedes sota la llengua, no va respondre, i els 2 bergants no van aconseguir arrencar-li on eren. Finalment, el van penjar de la branca d'un arbre. Pare, ajuda'm! Va ser el darrer pensament d'en Pinotxo. El gat i la guineu, ja deveu haver endevinat que els bergants encaputxats eren ells, es van allunyar amenaçant-lo. Et quedaràs penjat fins que decideixis parlar. Tornarem aviat per veure si has canviat d'idea. Però allí a la vora vivia la fada turquesa. En sentir els crits del pobre titella, va treure el cap per la finestra i, compadida, va manar que el despengessin i el portessin a una habitació molt bonica. Com que en Pinotxo no donava senyals de vida, de seguida va cridar els metges més famosos de la contrada. Així doncs, en Pinotxo s'estava en un llit ben calentó, mentre el corb, el mussol i el grill parlant, 3 metges molt famosos, comentaven què calia fer. «Opino que el titell és ben mort», va dir el corb tot seriós. «Però, si per casualitat no ho fos, aleshores seria una prova evident que és viu». «Em sap greu contradir-te, il·lustre col·lega», va replicar el mussol. «Però a mi em sembla que el titell és viu». «Però, si per casualitat no ho fos, aleshores voldria dir que és mort de veritat». I tu? Que no dius res? Va preguntar la fada al grill parlant. Jo dic que el metge prudent és aquell que, quan no sap què dir, prefereix callar. D'altra banda, jo conec aquest titella. És un bergant, un poca vergonya, un mentider i un gandul capaç de trencar-li el cor al seu pobre pare. En Pinotxo, en sentir les paraules del grill parlant,
es va despertar de cop i va posar-se a plorar desconsoladament. Així que els 3 metges van sortir de l'habitació, la fada turquesa es va adonar que en Pinotxo tenia molta febre. Aleshores, va dissoldre unes pólvores blanques en mig got d'aigua i el va oferir al Titella dient-li amb tendresa: Veu això? És amarg però t'anirà bé. En pocs dies et posaràs bo. En Pinotxo va fer molts escarafalls per prendre's aquell medicament amarg, però de seguida es va trobar millor. Aleshores la fada va voler saber què li havia passat. En Pinotxo va començar a parlar, però no li va dir que havia venut el sil·labari. Li va explicar les seves aventures al teatre d'en Menjafoc i l'encontre amb el gat i la guineu i els 2 bergants encaputxats. «I doncs, què has fet amb les monedes?», li va preguntar la fada turquesa. «Les he perdudes», va respondre en Pinotxo, qui, mentrestant, se les havia ficat a la butxaca. Així que va haver dit la mentida, el nas, que ja era prou llarg, li va créixer 2 dits més. «I on les has perdudes?», «En un bosc d'aquí prop». Després d'aquella segona mentida, el nas encara li va créixer més. «Doncs així podem anar a buscar-les ara mateix», va fer la fada. «Ben mirat», va rectificar en Pinotxo, «no les he perdudes, sinó que, sense adonar-me'n, me les hem passades amb el medicament». Després de la tercera mentida, el nas se li allargà tant que el pobre Pinotxo ja no es podia girar. Si es girava d'un cantó, el nas li topava amb el llit o amb el vidre de la finestra. Si es girava de l'altre costat, es donava contra la paret o la porta, i si aixecava una mica el cap, corria el risc de clavar-li el nas a l'ull de la fada. La fada turquesa el mirava tot rient. «Per què et burles de mi?», li va preguntar el Titella. «Perquè has dit una mentida. Hi ha 2 classes de mentides, les que escurcen les cames i les que allarguen el nas. Les teves són precisament de les que allarguen el nas». En Pinotxo, avergonyit i sense saber on amagar-se, va intentar fugir, però no va poder, perquè ara el nas era tan llarg que no li passava per la porta. La fada va deixar que el Titella plorés i es desesperés una estona fins que, compadida, va picar de mans. En sentir el senyal, per la finestra de l'habitació van entrar uns picots grossos que es van posar sobre el nas d'en Pinotxo i van començar a picar-lo. En pocs minuts, aquell nas desproporcionat va recuperar la seva mida normal. «Ara vés a casa del teu pare», li va dir la fada. «L'he avisat i ha sortit a buscar-te». «De debò?», va exclamar en Pinotxo tot content. «Així, fada estimada, me n'hi vaig de seguida». I tot seguit, en Pinotxo va acomiadar-se de la fada amb un petó i se'n va anar corrents pel camí del bosc. Quan passava a prop de l'alzina grossa del bosc, en Pinotxo es va trobar de nou els seus antics amics, el gat i la guineu. Aquell parell d'estafadors el van convèncer perquè els seguís fins al camp dels miracles, que era allà a prop, i enterrés les monedes d'or. L'endemà, tot confiat, va tornar-hi, però, malauradament, les monedes s'havien desaparegut. Durant la nit, el gat i la guineu les havien robades. El pobre Pinotxo ja no es veia amb cor de trobar-se amb el seu pare, i desesperat, va rondar per camps i boscos fins que va arribar a un poblet que es deia el País de les Abelles Industrioses. En aquest indret, tothom tenia alguna cosa a fer. No hi trobaríeu cap ociós ni gandul, ni que el busquéssiu amb lupa. Pinotxo tenia molta gana i no tenia ni un cèntim a la butxaca. En veure passar un carreter li va demanar: «Em donaria una moneda per comprar-me un tros de pa?» «Te'n donaré 4 si m'ajudes a empènyer d'aquests 2 carros de carbó fins a casa», va respondre el carboner. «No sóc cap ase i no empenyo carros», va respondre en Pinotxo molt ofès. «Doncs, si tens gana, empassa't l'orgull». Més tard, en Pinotxo va veure una noia carregada amb 2 càntirs d'aigua i li'n va demanar una mica. La noia li va donar aigua i li va prometre un bon plat de sopa si l'ajudava a portar els 2 càntirs tan pesats. Empès per la gana, en Pinotxo va decidir ajudar-la. Quan van ser a ca la noia, es va adonar que era la fada turquesa.
Fada estimada, que content estic de veure't. Ja he après la lliçó. Et prometo que ara endavant treballaré i no faré cas dels mals companys, va exclamar el Titella amb els ulls plens de llàgrimes. L'endemà, en Pinotxo va anar a l'escola. Finalment havia decidit posar seny. En poc temps es va guanyar l'estima i la simpatia dels altres nens. Fins i tot el mestre el lloava perquè el veia atent i estudiava. El seu únic defecte era que anava sempre amb companys que tenien poques ganes d'estudiar i de treure bones notes. «Vigila, Pinotxo», li advertien el mestre i la fada. «Els nois amb qui vas només et portaran problemes». De tots els mals companys d'en Pinotxo, el més simpàtic era el metge, el noi més gandul i entremaliat de l'escola. Una tarda, el metge li va proposar: «Per què no vens amb mi al país de les joguines, on no haurem d'estudiar mai i on podràs jugar tot el dia?» «Però de veritat existeix un lloc així?» va preguntar-li incrèdul al Titella. «Ja ho crec. Aquest vespre passarà el carro que m'hi portarà», va dir el metge. «Vols venir?» En Pinotxo, oblidant les promeses fetes a la fada turquesa, de nou s'estava ficant amb un embolic. El carro va arribar a mitjanit. Duia les rodes embolicades en draps per no fer soroll. El tiraven 12 parells de rucs. N'hi havia de grisos, blancs, canuts i de ratlles grogues i blaves. El que més cridava l'atenció era que aquells rucs, en comptes de portar ferradures com tots els animals de tir, duien botes de cuiro com les que porten els nens per anar a l'escola. El cotxer era un home més aviat gros i de cara rosada que sempre reia. Tots els nens el trobaven molt simpàtic i es barallaven per pujar al seu carro. El carro estava ple a vessar de vailets de 8 a 12 anys, tots contents de saber que en poques hores arribarien a un país sense llibres, sense escola i sense mestres. L'endemà al matí, quan es va fer clar, van arribar tots joiosos al país de les joguines. No hi havia cap altre país com aquell en tot el món. Només hi vivien nens. Pels carrers hi havia molt xivarri i molta alegria i a tot arreu hi havia colles de trapelles. Uns cantaven, els altres ballaven, uns feien salts mortals, els altres reien i xiulaven. En resum, feien tant soroll que gairebé hi havia que tapar-se les orelles per no quedar-se sord. «Quina bona vida», deia en Pinotxo cada vegada que es trobava el metge. «Soc feliç de debò i tot gràcies a tu. Mira que el mestre em deia que no anés amb tu. I tu deies que no volies venir i que volies tornar a casa per perdre el temps estudiant». Al cap de 5 mesos de disbauxa, un matí, en Pinotxo va tenir una desagradable sorpresa i un gran disgust. Ell, que només tenia les orelles dibuixades perquè en Geppetto no havia tingut temps de tallar-les-hi, es va adonar, en tocar-se-les, que durant la nit li havia sortit un parell d'orelles peludes. I per acabar-ho d'adobar, l'endemà al matí les orelles encara li havien crescut més. En Pinotxo, avergonyit, es va posar una gorra de cotó molt grossa i se'n va anar a buscar el metge. El seu amic també duia una gorra que li tapava fins al nas. Tots dos es van mirar durant una bona estona pensant el mateix, fins que es van treure la gorra i van esclafir a riure en veure's tan ridículs amb aquelles orelles tan llargues i peludes. Es cargolaven de riure quan, de sobte, el metge va empal·lidir i va començar a trontollar. «Ajuda'm, Pinotxo! Ajuda'm!» En Pinotxo també trontollava. A tots dos se'ls va allargar la cara fins que es va convertir en un musell i, al mateix temps, els van venir ganes de posar-se de 4 grapes. S'estaven transformant en un parell d'ases grisos. El pitjor moment va ser quan van notar que els sortia la cua. Vençuts per la vergonya i el dolor, ploraven i gemegaven, però de la boca només els sortien brams. Quan l'amo del carro que els havia portat al país de les joguines va sentir els brams dels ases, es va fregar les mans tot content. Ja tinc 2 rucs ben bonics per portar al mercat. Me'n donaran ben bé 4 monedes d'or per cadascun. Aquest era, doncs, el trist destí de tots els infants que no anaven a escola i jugaven tot el dia. El metge va ser venut a un pagès i en Pinotxo
el va comprar l'amo d'un circ que volia ensinistrar-lo per fer-lo saltar i ballar com tots els altres animals de la seva companyia. Com n'era de dura la vida d'un ase! Per menjar li donaven farratge i quan s'acabava palla. I el colpejaven. Cada dia l'estovaven perquè aprengués els difícils números del circ. Fins que un dia que va haver de saltar pel cèrcol, va caure malament i es va fer mal a una pota. Llavors, el director del circ va cridar un mosso de quadre. No sé què em faré d'un ruc coix. Porta-la a la plaça i ven-lo encara que sigui per poc. Ningú no volia comprar un ruc esgarrat fins que es va presentar un home menut. El compraré per la pell, va dir. Em faré un bon timbal per l'orquestra del poble. Per molt pocs diners, en Pinotxo va canviar d'amo i, quan va sentir la fi que l'esperava, va deixar anar un bram molt llarg i trist. L'home va portar el ruc fins a la vora del mar, li va posar una roda de molí al coll i li va lligar una corda molt llarga a una pota. Tot seguit el va empènyer i el va llançar a l'aigua. Aguantant la corda amb una mà, es va seure en una roca a esperar que el ruc es morís ofegat per poder-li treure la pell. Però no havia tingut en compte la fada turquesa. La bona fada, tan bon punt va saber que el pobre Pinotxo s'estava ofegant, va enviar un banc de peixos a menjar-se tota la carn de l'ase fins que només en van quedar els ossos. Més ben dit, la fusta de què era fet en Pinotxo. En comptes de l'ase mort, l'home estorat va veure aparèixer a la superfície de l'aigua el titella viu que es bellugava com una anguila. Content d'haver-se salvat del perill de convertir-se en un timbal, en Pinotxo es va tornar a llançar a l'aigua per fugir de l'amo enfurismat. Es va allunyar de la platja i ben aviat només va ser un puntet en el mar. Però els seus problemes no s'havien acabat encara perquè un tauró enorme i monstruós va aparèixer just darrere seu. El titella, molt espantat, va veure la boca desmesurada que l'empaitava i va intentar fugir nedant tan de pressa com podia. Però el monstre se li acostava cada vegada més i en Pinotxo sentia darrere seu el remolí que formava l'aigua que entrava dins la immensa boca del monstre. Va sentir que una força se l'empassava juntament amb molts altres peixos i que un remolí d'aigua l'arrossegava cap a la gola del tauró fins que va perdre el coneixement. Quan va tornar en si, es va trobar envoltat de la foscor més profunda i damunt seu sentia el panteix regular i esfereïdor de les brànquies del tauró. Aleshores, es va anar endinsant de 4 grapes per una mena de conducte en pendent, tot cridant: «Auxili! Auxili! Que algú em vingui a salvar!» Al cap d'una estona va entreveure la resplendor d'una llum. Com més avançava, més creixia la resplendor, fins que, caminant i caminant, què va trobar? Doncs va veure una tauleta amb una espelma encesa al damunt i, assegut darrere la tauleta, un vellet de cabells blancs com la neu o la nata muntada. En veure'l, en Pinotxo va deixar anar un crit de joia i, obrint els braços, es va llançar al coll del vellet exclamant: «Oh, pare meu! Per fi t'he trobat! No m'escaparé mai més!» Si ets tu, el meu estimat Pinotxo! El vellet no se'n sabia venir. Tots dos es van abraçar, plorant d'emoció, i entre sanglots, en Pinotxo va explicar al seu pare totes les seves desgràcies. En Geppetto, també amb llàgrimes als ulls, acaronava el cap del titella mentre li explicava com havia anat a parar a la panxa del tauró. Et vaig buscar per tot arreu. Després, com que no trobaven terra, em vaig fer una barqueta per cercar-te al mar. Però una tempesta em va fer volcar i el tauró se'n va empassar. Encara sort que el monstre també es va empassar les restes de les embarcacions que van naufragar durant la tempesta, perquè així he pogut reunir tot el que necessitava per sobreviure. «Sort que encara som vius», va dir en Pinotxo quan van acabar d'explicar les seves respectives peripècies. «Hem de fugir d'aquí». El titella va agafar en Geppetto de la mà i, fent-se llum amb l'espelma, va començar a recórrer el llarg cos del monstre.
Quan van arribar a la gola enorme del tauró, es van aturar morts de por, però van tenir la sort que, de nit, la bèstia dormia amb la boca oberta perquè tenia asma. «Ara és el moment d'escapar-se!», va xiuxiuejar en Pinotxo, i poc després el Titella nedava tot drap amb el Geppetto a l'esquena. Al cap d'una estona, en Pinotxo es va adonar que el seu pare tremolava mig de fred i mig de por. «Ànim, pare! Ja quasi som a la platja! D'aquí a pocs minuts serem a terra!» «Però jo només veig mar i cel», deia en Geppetto tremolant. En Pinotxo va nedar fins que va perdre l'alè, però la platja quedava molt lluny. Totalment esgotat, es va adreçar a en Geppetto. «Pare, ajuda'm, que em moro!» Tot d'una, van sentir una veu de guitarra desafinada. Qui és mort? «Jo, en Pinotxo i el meu pobre pare. I tu, qui ets?» Soc la Tonyina i també estava empresonada a la panxa del tauró, però he pogut fugir seguint el vostre exemple. Agafeu-vos a la meva cua i us duré a la riba en un tres i no res. En Geppetto i en Pinotxo van acceptar de seguida la invitació, però en comptes d'agafar-se a la cua, van pensar que anirien més còmodes si s'asseien sobre la seva esquena. «Que pesem massa?», va preguntar en Pinotxo. Massa? I ara? Sembla que porti només 2 petxines al damunt. Va respondre la Tonyina, que era de constitució forta, tant que semblava un vedell de 2 anys. Quan clarejava, finalment van arribar a la riba. Prop de la platja hi havia una casa vella i abandonada i s'hi van aixoplugar. En Geppetto estava exhaust i tenia molta febre. Durant molts dies, en Pinotxo el va cuidar molt bé. Cada dia anava a ajudar un pagès a canvi d'un got de llet per al seu pare. Fins i tot va aprendre a fer cistells de vimet que després venia per guanyar uns quants calerons. Al vespre llegia i escrivia. Treballant de valent, va poder estalviar 40 monedes per comprar-se un vestit. Un dia, mentre feia cistells per portar a vendre al mercat, el van a veure a la cargola. En Pinotxo la va reconèixer. Era la minyona de la fada turquesa. «Digues, caragola bonica, com està la meva estimada fada? M'ha perdonat? Puc anar-la a veure?» Pinotxo, la bona fada turquesa és a l'hospital. Està molt malalta i no té diners ni per comprar-se un tros de pa. «De debò? Oh, pobra fada! Si tingués 1 milió, aniria de seguida a portar-li, però només tinc 40 monedes. Volia comprar-me un vestit nou. Agafa-les, cargola, i porta-les ara mateix a la bona fada turquesa». La cargola, contràriament al seu costum, va córrer més ràpid que una sargantana. Aquell vespre, en Pinotxo, en comptes de treballar fins a les 10, va estar-s'hi fins a mitjanit. I, en comptes de fer 8 cistells, en va fer 16. En acabat, es va ficar al llit i es va dormir. Mentre dormia, va veure en somnis la fada, bonica i somrient, que després de fer-li un petó li deia: Pinotxo, bon minyó, gràcies al teu bon cor m'he guarit. Et perdono totes les malifetes. En el futur, posa seny i seràs feliç. En aquell moment el somni es va acabar i en Pinotxo va obrir els ulls de bat a bat. Imagineu-vos l'alegria que va tenir quan en despertar-se es va adonar que ja no era un titella de fusta. S'havia convertit en un nen de carn i ossos com els altres. Al seu voltant va veure una habitació bonica i acollidora. Al costat del llit hi havia un vestit nou. A la butxaca dels pantalons va trobar una caixeta d'ivori que duia inscrites aquestes paraules: la fada turquesa restitueix al seu estimat Pinotxo les 40 monedes i li dona les gràcies pel seu bon cor. A la caixeta, en comptes de 40 monedes de coure, hi brillaven 40 monedes d'or.
En Geppetto, que s'havia guarit de sobte, va abraçar feliç el seu nen. «Digue'm una cosa, papa. Com s'explica aquest canvi?», va preguntar en Pinotxo saltant-li al coll i omplint-lo de petons. «Tot el mèrit és teu, Pinotxo. Quan els nens entremaliats es tornen bons, porten alegria i joia a casa i a la família». «I el Pinotxo d'abans, on és ara?», «Mira-te'l!», va dir en Geppetto, assenyalant un titella de fusta molt gros que seia en una cadira ben desmanegat. En Pinotxo es va girar per mirar-lo i després va dir tot satisfet: «Que n'era de ridícul quan era un titella! I que content estic d'haver-me convertit en un nen bo!»